Vinc a parlar doncs, de la relació, bàsicament, de la relació de la Societat Andorrana de Ciències i l'Institut d'Estudis Catalans. Més que res, aquí els nostres logotips corresponents, perquè la Societat Andorrana de Ciències és una associació cultural sense ànim de lucre d'Andorra, formada per 367 socis i 16 membres de la seva junta directiva, que té diversos convenis amb institucions del país i de fora del país, i entre ells doncs, dos convenis amb l'Institut d'Estudis Catalans. Sabem, pel que hem trobat buscant doncs, a la xarxa i en publicacions, que l'Institut d'Estudis Catalans té almenys dos convenis més amb institucions d'Andorra, però preguntant si ens els podien passar, doncs tampoc no saben ben bé què és el que han signat, pel que es veu. Llavors potser l'Institut d'Estudis Catalans doncs, ens pugui assabentar més bé. Ens consta doncs, que dins d'aquest logotip d'Andorra, el País dels Pirineus, el govern d'Andorra el 2005 va signar un conveni per l'Atlas Lingüístic del domini català, dels Països Catalans, i l'Institut d'Estudis Andorrans el 1998 també va signar un conveni amb l'Institut d'Estudis Catalans, però doncs, no sabem els termes del conveni. Per tant, jo no puc parlar de la relació de l'IEC amb Andorra perquè desconeixem doncs una part del que s'ha signat entre govern o institucions que depenen del govern, perquè l'Institut d'Estudis Andorrans no és un institut neutre com és l'IEC a Catalunya, sinó que depèn directament del Ministeri d'Educació. I anem als precedents. Els precedents és que el primer congrés de metges i biòlegs de parla catalana que es va fer després de la dictadura de Franco, la represa, doncs, que es va fer a Perpinyà el 23 de setembre del 1976, el president del congrés de metges i biòlegs, sabeu que el congrés de metges i biòlegs es va iniciar a inicis del 1900 i doncs bàsicament doncs, de termes mèdics i també de ciències de lo que ara en diem ciències de la salut, que llavors en deien ciències de la vida i que posteriorment als anys 50 va passar a ser una llicenciatura en ciències biològiques. El president del congrés, el doctor Josep Alsina i Bofill, que després ja els congressos han passat a dependre de la Fundació Alsina i Bofill, doncs era president de l'IEC en aquell moment. També era president de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears i ja hi havia un representant d'Andorra, que era el doctor Antoni Vilanova, que era el pare del que va ser després primer president i membre fundador de la Societat Andorrana de Ciències el 1983. Aquí a la foto veiem el doctor Alsina i Bofill doncs, explicitant l'homenatge a la tomba de Pompeu Fabra, com es fa també aquí en aquell moment. I la Societat Catalana de Biologia de l'IEC va ser un de les entitats convocants, però a més va impulsar molt directament els congressos. Una mica arrel de la relació que vam tenir amb l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, van pujar a Andorra el seu president i d'altres representants a signar un conveni el 1985, que el va signar doncs, el Josep Vilanova Trias com a president de la SAC, i el doctor Màrius Foz, aquí, que en aquell moment doncs, era president de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i membre de l'IEC, de Biologia, de la secció de Ciències Biològiques. Un altre precedent doncs, va ser l'entrada al patronat de l'UCE el 6 de juliol del 1988 amb Enric Casasses, que era rector de l'UCE en aquell moment, membre de l'IEC i expresident recent de l'IEC. Doncs, com veieu, va pujar una delegació
Andorra, en Joan Becat, aquí present, doncs, hi era juntament doncs, amb el Salvador Alegret i l'Enric Casasses i el Joan Maluquer, que se també va pujar. I doncs, això és un retall de premsa doncs, que Andorra també prendria part a la... Joan Maluquer no, no hi havia. No va pujar. Joan Maluquer no hi havia encara. No hi havia encara. Doncs, i doncs vam començar la petita aportació d'Andorra dins de la UCE i el patronat de l'UCE. Arrel de la nostra relació amb la Societat Catalana de Biologia filial de l'IEC i de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, es va poder portar a Andorra el 13è Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana l'any 1988, en l'edició anterior que es va fer a Benicàssim, el castell es va integrar Acció Cultural del País Valencià dins de les entitats convocants. En la fotografia podeu veure amb en Josep Vilanova, que era el president de la Societat Andorrana de Ciències, l'Oriol Casasses, que és, era membre de l'IEC, l'Oriol Ramis, que era de la Comissió Científica, i el Josep Maria Guatxea, que era el vicepresident per Andorra, va ser ministre de Salut i representant i va formar part de l'OMS, de l'estructura de l'OMS a Copenhague. Això era l'inauguració, la primera fotografia era de la roda de premsa de presentació del Congrés, i van assistir al Congrés doncs, diversos membres del IEC també. I la nostra... Ho explico. Una altra relació indirecta amb l'IEC va ser la signatura del conveni amb la Societat Catalana de Química, que era filial de l'IEC, clar, el març del 2003. El va signar l'Àngel Messeguer, aquí a l'esquerra de la foto de dalt, que hi era president en aquell moment i va ser president durant diversos anys de la Societat Catalana de Química, i Antoni Pol, aquí present. En el marc del conveni s'han fet al llarg entre aquests anys, el 2003 i el 2015, 10 conferències que s'han publicat dins del llibre del cicle de conferències. Vam celebrar l'any de la Química, el 2011, amb una conferència del Pilar González Duarte, membre de l'IEC. I doncs la darrera persona que veia a la foto que no he explicat, doncs és la persona que ens va fer de connexió entre la Societat Catalana de Química i la Societat Andorrana de Ciències, atès que formava part de les dues juntes, de les dues entitats. L'Eric Jové, actualment, ministre d'Educació i Ensenyament Superior. Arrel d'aquesta col·laboració que hem tingut molt fluida amb la Societat Catalana de Química, doncs es va fer el 2013 la 8a trobada de joves investigadors dels Països Catalans, i doncs aquí veieu que va ser doncs, 150 joves, en el fons, de diverses procedències, de tots els territoris de parla catalana, i doncs joves amb molt de futur dins de la química. I passem a les relacions directes que hem tingut amb l'IEC. La primera relació directa va ser la signatura del primer conveni entre les dues entitats. Era un conveni d'intercanvi de publicacions, en principi, a millorar posteriorment, en el qual hi havia únicament tres frases, diguem-ne, a la qual doncs, era un conveni d'intercanvi de publicacions, en la qual es remarcava que l'IEC ens cedia les seves publicacions a la Societat Andorrana de Ciències. El segon apartat era doncs, que ens lliuraven una llista amb els 1.190 títols dels llibres que cedien i que es comprometien a seguir cedint nous llibres. I en cap moment es va esmentar que la Societat Andorrana de Ciències també seria el seu fons bibliogràfic a l'IEC, com s'havia fet abans de la signatura del conveni, i es va seguir fent. El conveni es va signar amb el doctor, entre el doctor Josep Laporte i l'Antoni Pol, que eren els dos presidents de les dues entitats. El doctor Laporte ens coneixia, lògicament, del Congrés de Metges i Biòlegs de Llengua Catalana, del qual va ser president del Congrés en l'intermig que va haver-hi a Reus. I aquí, doncs, a la signatura, el Manuel Pasqual
que era que és la persona que dirigeix les publicacions. Jo mateixa, el doctor Laporte, Antoni Poli i Salvador Legret, que era el secretari en aquell any. La següent relació directa que vam tenir va ser que en l'any del centenari de l'IEC, el 2007, es va portar l'exposició del centenari a Andorra. L'exposició es va exposar al Santuari de Meritxell, en una sala que s'utilitza també per exposicions. El Santuari de Meritxell és el lloc on, hi ha més, on es reben més visitants d'Andorra, per tant, va haver-hi moltíssima gent que van poder veure l'exposició. I en la inauguració doncs, podem veure el president d'aleshores, en Salvador Giné, el ministre de Cultura, Juli Minoves, la subsíndica general, o sigui, la sotspresidenta del Parlament d'Andorra, Mònica Bonell, i jo mateixa. Era una de les primeres, d'aquesta exposició itinerant, era un dels primers llocs, després de la seva inauguració de Girona, un dels primers llocs on aterrava. Hi ha altres, com que l'IEC té moltes relacions i molts convenis amb moltes entitats, doncs una d'elles, que compartim relació, és amb la coordinadora de centres d'estudis de parla catalana. La coordinadora està ubicada dins de l'IEC, on hi ha la seu de publicacions, el despatx de publicacions, i doncs arrel del conveni que vam signar amb la coordinadora el 2008, doncs vam portar el Recercat, que és la jornada de recerca de centres d'estudis dels territoris de parla catalana, a Andorra, l'any 2011, que és on es fa, on és capital de la cultura catalana, és a dir, Escaldes-Engordany, el 2011 era capital de la cultura catalana i doncs, això és itinerant cada any, doncs es fa en un lloc diferent. I bé, aquí veieu doncs, en la foto d'aquí, el president de la coordinadora, del coordinador de centres d'estudis de cultura catalana, que és el... Sí, és que volia assenyalar-lo. Sí, el de l'esquerra és Josep Santes Masas, el conseller de Cultura d'Escaldes-Engordany, Pere Moles, en aquell moment, i Lluís Puig, que és el director general de Cultura Tradicional de la Generalitat, que era un dels primers, el primer acte que assistia doncs, com a director general després del seu nomenament. I la directora de l'Institut Ramon Muntaner, que és la fundació privada que fa funcionar la coordinadora. La coordinadora, en el moment que es va instal·lar l'Institut d'Estudis Catalans, tenia una altra proposta d'allotjament, diguem-ne, perquè des que s'havia creat doncs, havia estat a la Universitat de Barcelona, al despatx d'en Josep Fontan, concretament, i com que es va fer petit, doncs, van buscar una nova seu i doncs, entre el Museu d'Història de Catalunya a Barcelona i l'IEC van pensar que era un lloc més escaient, més neutre com es volia fer. Seguim tenint relacions amb la coordinadora. Eh? El mes d'octubre farem els col·loquis internacionals d'estudis transpirinencs a Andorra, justament aprofitant doncs, aquesta relació. L'any 2008 vam proposar doncs, ampliar el conveni que teníem amb l'IEC, vam fer una proposta d'agermanament perquè atès doncs, que Andorra és un estat, doncs, volíem doncs, aprofitar una mica, doncs, aprofundir aquesta relació i signar un nou conveni doncs, de representació, diguem-ne, de que doncs, la Societat Andorrana de Ciències reconeixia doncs, l'IEC com a acadèmia i doncs, dins dels territoris de l'IEC, on està de parla catalana, doncs, i l'IEC ens reconeixia la Societat Andorrana de Ciències com el seu representant. No? Aquest conveni no va reeixir. Entre el 2008 i el 2010 doncs, vam estar parlamentant i buscant doncs, altres fórmules i finalment doncs, vam signar un conveni un conveni marc de reconeixement i col·laboració
però no era un conveni d'agermanament, sinó entre dues entitats que, reconeixent doncs, la diferència de dimensió, doncs, ens reconeixíem com a representant l'una de l'altra en els territoris, sinó doncs, un conveni de reconeixement de mèrits, diguem-ne, i de col·laboració. El conveni es va signar a Barcelona, a la seu de l'IEC també, el 2 de juny del 2010, i doncs, a la signatura hi havia doncs, els dos presidents, jo mateixa, en Salvador Giné, el Ricard Guerrero, com a secretari científic, l'Eric Jové i l'Antoni Pol, ex-president. Arran d'aquest conveni, doncs, sí que hi ha hagut, el conveni doncs, hi havia 16 punts a desenvolupar. Dins d'aquests 16 punts, dos s'han realitzat, els estem fent, són molt actius i doncs, hi ha hagut molta vitalitat. Pel que fa doncs, a les publicacions, que nosaltres doncs, amb aquest conveni que doncs, no va reeixir, doncs, hauríem demanat diguem-ne, un ajut més concret doncs, de cara a algunes de les 5 publicacions que fem anyalment, perquè doncs, són en esforç, perquè doncs, cada vegada, doncs, i més doncs, amb les restriccions econòmiques, doncs, ens costa més de poder publicar, però pensem de que els actes que es fan s'han de publicar perquè si no queda traça després es perden. En aquell moment tothom recorda què s'ha dit en una conferència, però al cap de 10 anys qui recorda què es va dir? En aquella, o si es va fer, no? O perquè, clar, vull dir, és per poder deixar traça i que sigui una eina de treball, s'ha de tenir doncs, que quedi publicat, una publicació que ho recordi. Amb l'IEC doncs, hem tingut alguns ajuts. Amb aquestes 5 publicacions del centenar que tenim publicats, per tant, doncs, hi ha molt a millorar també. Vam dedicar el cicle de conferències del 2007. Cada any el cicle de conferències de la Societat Andorrana de Ciències es dedica a un lema que considerem important, que estaria a l'Assemblea de Socis, que pot ser de qualsevol àmbit, i doncs l'any 2007 vam commemorar els 100 anys de l'IEC. El 2008, per exemple, doncs vam commemorar una data una mica més allunyada, els 2.225 anys des dels andocins, doncs, que la primera referència escrita que surt publicada en un text de Polibi sobre els andocins, esmentant els andocins quan van lluitar. I doncs, en el recull de conferències 2009 vam dedicar-lo lògicament als 200 anys del naixement de Darwin i dels 150 anys de la seva publicació del seu llibre L'origen de les espècies. Això és el que havíem proposat doncs, d'una col·laboració en el cicle de conferències. N'hi ha hagut 3 en concret. Una col·laboració que, per exemple, en aquest, que és el darrer que hem editat, doncs, el llibre ha tingut un cost de 12.000 euros i hem tingut un ajut de l'IEC de 1.000, que està molt bé, però vull dir que millorable, perquè doncs, l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears, amb la qual doncs, seguim tenint relació doncs, fa anys, que fa una aportació pel llibre del cicle de conferències. Per tant, a part d'institucions doncs, d'Andorra, que també hi col·laboren. Ja som conscients de que trobar 12.000 euros de cop és impensable, però bueno, de mil en mil hi anem arribant o de més en més. No? Aleshores, doncs, el llibre d'Andorra i els seus ciutadans va ser una col·laboració concreta amb la secció de Filosofia i Ciències Socials, doncs, atès doncs, que hi va haver-hi una relació especial i doncs, van col·laborar en el llibre que era una de les diades que fem aquí, de les diades andorranes d'Andorra i els seus ciutadans de l'any 2010. Una cosa que sí ha reeixit moltíssim és la petició de dois.
nosaltres, la Societat Andorrana de Ciències, i per tant l'IEC, perquè el DOI té el prefix de l'IEC, tenim 589 articles en 25 llibres que tenim digitalitzats, dels quals 24 estan penjats al portal de publicacions de l'IEC i 3 estan pendents de penjar, però ja els tenen, ja tenen els PDFs en la secció del departament de publicacions. També aquest l'he posat perquè és el primer, el de els gravats rupestres del Tossal de Cava, és el primer DOI que vam posar en una de les publicacions, que és els papers de recerca històrica de la Societat Andorrana de Ciències. També doncs, hem tingut una quarantena de membres de l'IEC que han impartit conferències per la Societat Andorrana de Ciències dins del cicle de conferències o dins dels debats de recerca o potser algun amb les jornades que fem a Andorra. De la totalitat de 310 fins ara, doncs una quarantena. Tenim constància de que 47 membres numeraris i corresponents han realitzat estudis o participat en actes per Andorra, que no eren actes de la Societat Andorrana de Ciències, però doncs sí que han sigut contribucions pel Ministeri d'Educació o directament per govern. Són actes que han sigut públics, per tant en tenim constància. La SAC ha estat partner, això és una paraula que vaig dubtar si la podia posar perquè no està a l'IEC, però sí que està en les webs de la Generalitat, per tant vaig pensar que devia ser acceptada. Per tant, compartim complicitat amb els congressos de metges i biòlegs de llengua catalana, amb actes de l'IEC que s'han fet o de les seves filials, la Societat Catalana de Química, la Societat Catalana de Biologia, la Societat d'Història de l'Educació dels Països Catalans, que doncs, ara, seguidament us esmentaré què hi vam fer, el Centre d'Estudis Transfronterer Pau Casals, també doncs, amb altres entitats que també tenen conveni, tenim conveni mutu, com és la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana. Arrel d'aquesta doncs, relació que tenim és de conveni directe amb l'IEC, doncs, també hem acollit reunions o actes de les seves seccions o de les seves filials a Andorra, com és quan es va acollir una reunió de la secció de Filosofia i Ciències Socials a Andorra el 8 d'abril del 2011. Es va organitzar doncs, un programa d'actes, diguem-ne, que va ser doncs, una actuació dels alumnes de l'Institut de Música del Comú d'Andorra la Vella, l'acte en si doncs, de debat i d'informació sobre Andorra, pel qual doncs, vam buscar els quatre ponents que van... després van ser cinc ponents que van presentar doncs, aspectes d'economia, d'història, de relació exterior i de llengua i de cultura d'Andorra doncs, concretament. Se'ls va portar doncs, a visitar la Casa de la Vall, el Parlament d'Andorra. Aquí doncs, diversos membres de la secció asseguts a la Casa de la Vall, en la sala doncs, del Parlament. I doncs, a la típica, els consellers generals doncs, es fan la fotografia a les escales del costat de Casa de la Vall, i això doncs, són els membres de l'IEC, doncs, en el lloc també dels consellers. I aquí doncs, el qui hi havia president del Parlament en aquell moment, síndic general, que en diem, doncs, fent les explicacions, Josep de Lleres, fent les explicacions doncs, en els membres de l'IEC. I doncs, això d'aquestes relacions indirectes doncs, també vam acollir les 20è jornades d'Història de l'Educació de la Societat d'Història de l'Educació dels Països Catalans, que era una entitat en principi independent que es va passar sota la tutela de l'IEC fa uns anys. Doncs això es va fer el novembre del 2012 i es va fer a la Casa de la seu del Consell General. El Consell General actualment té un edifici nou, un edifici més polivalent doncs, per tot el sac de les reunions i totes les actes que s'hi han de fer
que s'hi fan, perquè a la Casa a la Vall doncs, havia quedat petita i reduïda per tot el que s'havia de fer, tot i que encara és operativa i s'hi fan doncs, algun dels consells tradicionals, però es va demanar doncs, poder utilitzar el cap de casa perquè havia sigut escola. Llavors doncs, era una mica retornar als orígens, parlàvem d'història de l'educació, doncs, de les primeres escoles que hi van haver-hi al país, Andorra la Vella, era el cap de casa de Casa la Vall, primer el despatx del subsíndic, després el cap de casa, i doncs vam pensar que era un lloc que se deia molt amb el que s'anava a tractar, i és la primera vegada que es va cedir aquesta instal·lació institucional per un acte que no fos organitzat per membres del Consell General, en una obertura doncs, que hi ha hagut darrerament a que la societat civil poguéssim fer activitats, dur a terme activitats dins de les instal·lacions del Consell General. Aquí veiem a la inauguració que hi havia doncs, Daniel Bastida, que era el rector de la Universitat d'Andorra, Vicenç Mateu. Daniel Bastida, Vicenç Mateu, síndic general, Rosa Sunyer, ministra d'Educació, Josep González Agapito, president de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'IEC, i Salomó Marquès, president de la Societat d'Història de l'Educació dels Països Catalans. Va ser realment una jornada amb molt d'èxit, amb molt d'interès. Es va editar un llibre que va editar-lo a la Universitat de Girona, amb 700 pàgines, però en la qual doncs, hi havia un dels apartats que es van tractar, que veieu que el lema general era cohesió social i educació, idees polítiques i experiències, i hi havia un apartat dedicat a la història de l'educació a Andorra. Per tant, tot i que hi havia hagut alguna publicació abans, com una història de l'educació de la Roser Bastida, doncs era una de les vegades doncs, que es posava, s'actualitzava doncs, el marc doncs, d'aquestes nou ponències que hi havia d'Andorra, una mica doncs, com funciona el marc educatiu actualment. I la conferència inaugural la van dur a terme la ministra Roser Sunyer d'Educació i l'anterior ministra d'Educació, Roser Bastida, que és la que havia doncs, escrit el llibre, el primer llibre que es va editar sobre educació. I l'altra relació indirecta que hi ha hagut és el conveni signat entre l'IEC, l'Amics de Luce, i la Societat Andorrana de Ciències el juny del 2008 per la creació del que de fet era l'ampliació del primer conveni que ja havien signat l'IEC i Amics de Luce, doncs, en l'ampliació per la rehabilitació de l'edifici de Vallroc. El primer era doncs, per la construcció dels edificis annexos, dels dos edificis annexos, d'aquest centre d'estudis doncs, que es va inaugurar el dia 9 d'abril del 2015. És un projecte gran, un projecte doncs, en el qual doncs, estem contents d'haver-hi contribuït i en el qual doncs, col·laborem ja organitzant les primeres jornades allà el mes d'octubre d'aquest any, o sigui d'aquí dos mesos, un congrés, unes trobades culturals pirinenques, que en diem perquè doncs, és una trobada d'entitats culturals del Pirineu des de la Vall d'Aran i la Ribagorça fins al Vallespir i el Conflent i el Ripollès i el Comtat de Besalú, comptant el que queda al mig, no? És a dir, doncs, el Pallars, Andorra, l'Alt Urgell, el Berguedà i la Cerdanya. Cada any és unes trobades itinerants que també publiquem doncs, amb l'ajut també de les entitats còmplices que són l'Institut d'Estudis Ceretans i l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell i doncs, pel qual doncs, hi ha col·laboració entre també l'IDAPA, el Govern d'Andorra, l'Institut Ramon Muntaner, la Diputació de Lleida, a vegades la Diputació de Girona, i doncs
és un acte al qual, doncs, volem, amb el qual volem donar vida al Centre d'Estudis Pau Casals, perquè lo important és que els actes que es fan, doncs, puguin aportar, doncs, el coneixement i relació entre, doncs, en aquest cas, entre les entitats pirinenques, que ja, com que estem tots allunyats per part de carretera, diem-ne, perquè el Pirineu, doncs, en pocs quilòmetres, doncs, com que hi ha molta muntanya, pocs quilòmetres de distància per carreteres són molt llargs i som entitats d'abast reduït, diguem-ne, i de recursos reduïts, doncs trobar-se un cop l'any per posar en funcionament, doncs, idees que podem tenir que ens puguin reportar a tots, doncs, alguna millora, doncs, sempre va bé. Els 28 anys, doncs, que hem estat a Prada organitzant la Diada Andorrana, dels quals, doncs, tenim totes les publicacions publicades, tots els llibres publicats, doncs, també, doncs, donen una mica, doncs, són una referència a l'hora de buscar, doncs, eines de temes sobre l'actualitat d'Andorra, i doncs pensem que ha sigut una relació molt profitosa des d'aquell allunyat 1988 en què vam signar el conveni. Pel que fa, doncs, al conveni que vam signar el 2010 amb l'IEC, bé, doncs, com que dels 16 punts que hi havia a desenvolupar, un dels quals deia que ens reuniríem al cap de 45 dies per començar a organitzar coses junts, no s'ha fet, doncs, ens hem quedat amb les publicacions, que això sí que, doncs, ha sigut un èxit, amb els Digital Object Identificator, que, doncs, també, doncs, ha sigut una aportació, doncs, molt bona, tant per la Societat Andorrana de Ciències com per l'IEC, però caldria desenvolupar-ho molt més. No hem fet cap reunió oficial des del 2010 fins al 2015. Per tant, doncs, hi ha feina a fer. D'altra banda, doncs, també hem d'esmentar que hi ha tres membres corresponents de l'IEC que són andorrans, els quals, doncs, malgrat la Societat Andorrana de Ciències, doncs, tenim un conveni amb l'IEC, som un interlocutor, doncs, per terceres vies ens hem assabentat, doncs, que s'havien nomenat les dues persones, doncs, que van entrar a la secció de Filosofia i Ciències Socials, que són, doncs, el Francesc Badia i l'Isidre Bartomeu, que són, un és notari i l'altre, l'Isidre Bartomeu és notari, el Francesc Badia és president del Col·legi d'Advocats, tots dos advocats, sabem, doncs, que els temes de dret, doncs, interessen molt a l'IEC, però pensem que també ens haurien pogut notificar oficialment, cosa que no es va fer. Amb l'anterior, la Lídia Rabassa, que és membre corresponent de la secció filològica, doncs, va ser anterior a aquest conveni, i el primer conveni ja fa molts anys que ho és. Per tant, doncs, tenim bona relació amb ella, ens ha participat en algun dels actes de la Societat Andorrana de Ciències, i realment els altres dos membres corresponents. Hi ha molt bona relació, col·laborem juntament amb diverses activitats. El mes d'octubre realitzarem uns col·loquis sobre dret de família a Andorra conjuntament amb el Col·legi d'Advocats i amb la Universitat d'Andorra. Per tant, doncs, potser, doncs, calia, doncs, posar una mica de forma amb tot aquest projecte que hi havia en el seu moment, que, doncs, han passat el temps, tots tenim prou feina, però la realitat és que, doncs, valdria la pena actualitzar-ho i fer més del que... perquè es pot fer molt més, no? I, per tant, doncs, val la pena posar-se en circulació. I això és tot. Moltes gràcies.